Bona nit. Des del cor del Raval Rebel llegirem unes paraules de suport al Jesús. Tu per nosaltres, nosaltres per tu. Bona nit a tots i a totes. El jutge de l'Audiència Nacional, el Manuel García Castellón, ha inclòs en la causa del tsunami democràtic Jesús Rodríguez, periodista de La Directa i referent a Catalunya en la defensa dels drets col·lectius, sobretot en nom nostre. El qualificar de terrorisme aquelles mobilitzacions del 2019 s'obre la porta a jutjar per terrorisme el Jesús i una desena de persones més. En realitat, és un judici inquisitorial a tots i a totes nosaltres. Nosaltres, els companys i companyes del Jesús, les organitzacions socials on participa i la societat compromesa amb les llibertats col·lectives i la justícia social, no restarem impassibles davant d'aquest nou cas de persecució judicial contra la dissidència política. Tillar de terrorisme unes mobilitzacions on participaren públicament centenars de milers de persones és una estratègia per a conculcar el legítim dret a la protesta i per a criminalitzar les formes de participació de la societat catalana. A la tardor del 2019, en protesta per la sentència contra el referèndum d'autodeterminació de Catalunya del 2017, s'esdevingueren nombroses manifestacions i ocupacions d'espais públics i viaris, un tipus d'accions que formen part del nostre repertori de desobediència civil i que s'emmarquen en el dret a la protesta reconegut internacionalment. Perquè aquestes accions són i seran sempre legítimes. Doncs així s'han conquerit històricament a casa nostra i arreu del planeta tots els drets col·lectius. I així els seguirem guanyant. Perquè, senyors i senyores, no és terrorisme, és una societat en moviment. Aquesta acusació és una maniobra descarnada i evident de l'estratègia de la dreta i l'extrema dreta espanyola per interferir judicialment en els processos polítics actuals. Que es construeixin acusacions deliberadament desproporcionades i arbitràries per a dificultar l'aplicació de lleis com la d'amnistia és un cas de politització judicial, com tants altres en una judicatura espanyola conservadora i un tribunal, l'Audiència Nacional, que és hereva directa del franquisme. La persecució judicial contra persones com el Jesús Rodríguez significa un atac contra els espais col·lectius on participen. El Jesús és periodista de La Directa, un mitjà d'informació cooperatiu amb centenars de sòcies, usuàries, treballadores i col·laboradores i milers de subscriptores i lectores al conjunt dels països catalans. A La Directa, el Jesús s'ha destacat en la investigació sobre pràctiques repressives dels cossos policials, sobre l'espionatge contra moviments socials o sobre la corrupció capitalista en l'habitatge, l'urbanisme o l'energia, treballs que són un contrapès als abusos de poder. Imputar un delicte de terrorisme al Jesús és amordaçar el lliure exercici del periodisme i atacar una llibertat de premsa imprescindible en la democratització de la societat. Volen criminalitzar una societat per exercir el dret a definir-se a si mateixa. Volen destruir la renunciable voluntat d'autodeterminació i emancipació col·lectiva de tot un poble. Perseguint en Jesús, ens persegueixen les lluitadores pels drets col·lectius d'un país sencer. Moltes gràcies per omplir avui aquesta sala meravellosa. Gràcies per les mostres de solidaritat i compromís rebel d'infinits col·lectius, cooperatives, associacions i persones. Moltes gràcies a la cultura compromesa i solidària. Moltes gràcies, Ovidi 4, Torti i Soler, i a tots els artistes convidats. Moltes gràcies a Paral·lel 62 per ser sempre on cal ser-hi. Entre tots i totes ho farem tot. Que s'arxivi la causa del tsunami democràtic i totes les causes que criminalitzen el dret a la protesta social. Farem de la repressió un altre motor més per a canviar-ho tot. Jesús, tu per nosaltres, nosaltres per tu. T'estimem.